La roda musical ha optat en guany per fer una divisió d'estils musicals. Amb el jazz agafant més entitat en el cicle, músics associats han creat la roda jazz, un cicle de tres concerts que tindran lloc els divendres 17 i 23 de febrer i el diumenge 5 de març. L'organització ha trobat convenient de canviar la sala dels concerts per tal d'adequar-la més a l'estil musical del jazz. Canviem la, la ubicació de, dels concerts. Els veníem fent tots sempre al Torín, però amb el jazz, sobretot, Eh, donava una mica la sensació de que havíem de buscar un lloc més, més acollidor, més, més, més adient amb, amb el jazz i en aquest cas hem anat a, a l'Orfeo Popular Olotí i els, els tres concerts de, de jazz de, de les rodes faran a l'Orfeo Popular. La roda jazz arrencarà el 17 de febrer amb Biel Ballester Trio i Francesc Puig. Començarem amb, el, amb Biel Ballester Trio i en Francesc Puig. Aquest seria una mica el, el representant de, del jazz Manouche, que és el, el jazz europeu, que, que ve de, de la tradició gitana francesa. Per afegir-hi alguna cosa diferent, eh, hem convidat també en Francesc Puig, que és un clarinetista saxofonista. En aquest cas tocarà el clarinet, perquè dintre del jazz Manouche era habitual comptar amb violins, amb clarinets, amb instruments que poder amb el, amb el jazz americà doncs no, no hi són tan presents. El 23 de febrer serà el torn de Joan Vidal Sextet amb l'espectacle Revisiting Sarazustra i diumenge 5 de març agafarà el relleu Lluís González Trió. Per altra banda, el dia 11 de febrer es presentarà la roda musical clàssica amb un concert de l'olotí Joan Bramont que farà una versió dels sis grups convidats encara per descobrir.